Sabadell. Província de Barcelona. Comarca Vallès Occidental. Població 216.520 habitants. Destacat. La riquesa patrimonial i històrica de Sabadell és àmplia i diversa. Des de les empremtes prehistòriques fins a la història recent, el modernisme o la industrialització tenen cabuda en el discurs de presentació. Sorgida de la riba del riu Ripoll, Sabadell és ara una ciutat dinàmica i activa amb serveis i espais de calma. El nucli antic conserva moltes de les antigues façanes i alhora ha esdevingut una zona comercial de referència. Imprescindible. Descobrir els forns de ceràmica L'Obrador de l'Escaiola, del segle XVIII. Entre les cases dels números 5 i 7 de la via de Meseguer, on actualment hi ha la botiga de Cal Ventura. La producció de terrissa va ser una important activitat econòmica al Sabadell del segle XVIII. Passejar per la Rambla i visitar el casal Pere IV. Conegut popularment com les Voltes de l'Oliver, una casa senyorial construïda per la família de l'escriptor Joan Oliver, Pere IV, l'any 1865. Comprendre el seu passat pairal amb la Casa Duran. Construïda entre els anys 1578 i 1606, on destaquen les ornamentacions constructives i pictòriques i la capella privada, amb un retaule renaixentista presidint l'altar. Festa Major, primera setmana de setembre. Hi ha l'Associació de Persones Sordes de Sabadell, fundada l'any 1959.